canal BAM 2000. En aquest tutorial explicarem com crear, arxivar, restaurar i eliminar una classe. Bé, el primer que farem serà crear una classe, direm aquest senyal i direm crear una classe. Escollirem un títol, per exemple, la tardor, i la dedicarem als nens de 5è, per exemple, de 5è A, i crearem la classe. Molt bé, aquí tindríem ja la classe per començar a omplir-la. Bé, per aquesta banda aquí podrem anar a les classes i aquí veuríem la classe ja preparada. Bé, podríem fer unes quantes classes més. Per exemple, crearem una altra classe que es digués els pintors de Catalunya. I aquesta classe la podríem dedicar-la als alumnes de 5è B, per exemple. La crearíem i estaria preparada un altre cop. Bé, podríem tornar a veure que ja tenim dues classes i farem una tercera classe per als nens de tercer C perquè no estiguin tristos. I seria sobre els colors primaris. Els alumnes de 5è C. Aquí estaria la classe preparada i donaríem a veure totes les classes bé i així donant el símbol d'aquest de més aniran creant més i més classes i les tindríem aquí arxivades i preparades. Bé, el que ocorreix és que moltes vegades fem tantes classes que es omple la pantalla i és molest, o a vegades quan les classes ja estan fetes i els alumnes ja les han contestat ens fan nosa tenir-les aquí. Bé, per això tenim l'opció d'arxivar-les i per arxivar-les direm arxivar. Li diem que sí. Podríem també arxivar aquesta, arxivar. I finalment, l'última, arxivar. I ara ja no tindríem cap classe arxivada. Bé, per anar-les a buscar, l'únic que hem de fer és classes arxivades aquí a baix. I aquí tindríem totes les classes que hem estat creant arxivades. Des d'aquí podem fer dues coses. O podríem restaurar-la, com farem amb aquesta, per exemple, restaurar-la. I ens sortiria amb aquest menú d'aquí. També podríem restaurar la tardor. La tindríem un altre cop aquí i finalment des de classes arxivades el que podem fer també és eliminar una classe perquè ja no l'utilitzem o perquè no ens agradi o qualsevol altre motiu. Bé, podríem tornar a les classes i aquí tindríem les dues classes preparades per omplir-les, però això serà al següent tutorial. Moltes gràcies i fins aquí una estona.